Senyores i senyors, us presentem a les estrelles del Picanya Bàsquet. Avui es juguen la final més dura de tota la seva història. Contra un equip que ve amb ganes d'arrasar-ho tot. Este és el Covid-19. Preparades a guanyar. Juguem des de casa. Preparades? A per totes! Este virus el anem a derrotar. Chicas, Butano! Oh! Xiques, anem a divertir-se. I pilota a l'aire. Arranquem el partit defenent. El virus no està defès i ens està notant molt fàcil. Això no pot ser. Vinga, vinga. Eixos passes. I va tirar. Ui. Estem veient massa nervis a pista. El Covid-19 ens està passant per damunt. Hi ha que baixar més el cul, xiques. Que no passe el virus. Queda molt per davant. I comença el segon quart. La defensa continua sent molt fluixeta. Sabem que aquestes xiques poden fer-ho millor. A per ell. Un i altre contraatac. El Covid-19 no hi ha qui el pare. Estem ahí! Ànim, xiques! Arribem al descans. Tenim jugadores cansades i tocades, però anem a lluitar per aproximar-se al marcador i guanyar-lo en l'últim quart. Sabem que sols vosaltres podeu amb ell. El tercer quart arranca amb molt bones sensacions. Passes clars. Bot. I encerta cistella. Estes xiques han eixit concentrades i amb molta intensitat. Estes sí que són les xiques Butano. Remuntem! Ties, estem anant a més. És el moment d'acabar amb ell. Paciència, bona defensa i a jugar com nosaltres sabem. Recta final del partit. Cares de sofriment. Lluitant cada valor. Multiplicant la defensa. Imparables. És el moment. Sí! Les xiques Butano es posen en partit. Arriben els últims segons. No parem d'anotar. El virus està perdent força. Demana minut. Que emocionant. 8 segons, última jugada. La victòria pot ser nostra. L'afició anima des del sofà. Chicas, Butano! Vamos, que podemos, Traguem de banda. La defensa se queda parada. Estem soles baix de cistella. Atenció, la victòria pot estar així. Últims segons. Aquesta victòria ens ha fet més fortes.
una bona defensa impedint el seu pas. Actitud positiva i paciència són les claus d'aquesta victòria. Les xiquetes Butano us donen molts ànims. Queda't en casa, tot anirà bé.